Puntualment a les 8 de la tarda de demà divendres començarà l'acte de celebració dels 17 anys de la proclamació de la Patum com a Patrimoni de la Humanitat per part de la UNESCO. La plaça de Sant Pere serà l'escenari del nou acte que proposa l'Ajuntament de Berga i la regidoria de Patum per fer més atractiva la data del 25N. Es farà una projecció de 9 minuts de durada a la façana de l'església de Santa Eulàlia de més de 600 fotografies de Patum del fons documental de Fotovídeo Luigi, capturades al llarg de tota la seva trajectòria professional. Fotografies antigues dels inicis, quan encara es feia la processó del Corpus Christi, fins a més actuals, com la pujada dels quatre gegants al santuari de Caral pel seu aniversari. Tot plegat serà amb un muntatge inèdit que es podrà veure en mides gegants gràcies a la projecció, que anirà acompanyada d'una peça patumaire de Robert Agustina i que interpretarà en directe a la mateixa plaça la Cobla Berga Jove. Aquesta mateixa projecció es repetirà dissabte i diumenge a les 6 de la tarda i a les 9 del vespre. Això sí, serà amb la música enregistrada per tal que la plaça llueixi tot el cap de setmana de l'aniversari. L'acte servirà també per retre un homenatge a Fotovídeo Luigi per contribuir a la difusió de la Patum a través de la fotografia durant més de 100 anys. Doncs va, que ens en queda un.